Ahir el Saló de Plens del Castell de Bétera estava de gom a gom, i és que la primera moció presentada i assumida per tota la corporació retia homenatge a 26 republicans i veïns de Bétera que van ser assassinats durant la dictadura franquista. Per això, asseguts a les butaques, van poder veure els fills de dos dels afusellats, el Puríssimo i Serruig, que a la vegada van estar acompanyats pels seus fills i nets que no es van voler perdre aquest moment de reconeixement tan important per a les seues famílies. Geli Romero i Victoria Cremades, nebodes de Sebastián i Juan Salabert, Trini i Josep, nebots del Catano, Carmen Sila de Berto, la neta de Ventura Pitxer, Bichito i molts altres van estar presents en aquest ple que retia homenatge als seus avantpassats. Molts altres dels descendents no van poder estar, però dies abans, a través de les xarxes socials, molts d'ells van voler mostrar el seu agraïment a l'Ajuntament de Bétera per la moció. Va ser un moment emocionant. El secretari va llegir el text de la moció i després, un a un, va anar llegint també el nom i malnom dels afusellats, el lloc on es va assassinar, la data, la professió i el seu estat civil. Don Juan Salabert Aloy, Chuano, labrador, soltero, presidente del Comité Ejecutivo Popular, fusilado a la edad de 44 años en Lliria, 30 de octubre del 39. Don Vicente Aparici Carrasco, labrador, soltero, miembro del Comité de Guerra, fusilado a los 34 años en Lliria el 30 de octubre del 39. Don Jesús Coscollar Casanoves, albañil, casado, vocal del Comité Ejecutivo, fusilado a los 41 años en Paterna el 6 de abril de 1940. Quan el secretari va tancar la llista d'aquests 25 homes assassinats entre 1939 i 1943, dos d'ells morts al camp de concentració de Mauthausen, Alemanya, els assistents aplaudiren de manera espontània